tinc un currículum molt bo, sempre tinc molt bones notes, sóc la segona de la meva promoció, o sigui, se m'ha donat bé estudiar sempre. I en canvi, quan he obtingut una beca o una posició o una plaça, els pocs homes que venen al meu servei, el que m'han dit és quina sort, no? Has tingut sort, o quina sort, o has estat en el moment adequat, en el, no? En el lloc adequat. I penso que no és només sort, no? M'agradaria que en un futur algú que li passés el mateix no li diguessin que té sort, sinó, hosti, ets bona, ets molt bona, i per això, no, has tingut aquesta sort, però perquè ets bona, perquè estaves treballant per tenir-la. Això ens va fer reflexionar, perquè en un entorn en què ens entenem i volem treballar per la igualtat, enteníem que havíem de fer estratègies i intervencions propositives, proactives per part de l'organització, per trencar aquesta dinàmica. Una dinàmica que, a més, es veia que de forma natural no es anava a trencar. Perquè també vam analitzar les edats d'aquestes persones que ocupaven llocs de comandament i vam veure que no era un tema generacional. No eren les persones de més edats que ocupaven aquests llocs, eren homes, sinó que les noves generacions també hi havia aquesta tendència a que ocupessin homes els llocs de comandament.